un cicle formatiu de grau mitjà. L'Hospitalet de l'Infant es prepara per acollir a la primavera del 2017 la desena edició de la trobada esportiva i cultural Pirineus Mediterrània, un intercanvi cultural i esportiu entre infants de cicle superior d'educació primària que reuneix alumnes de França i Catalunya per conviure i establir llaços de coneixement mutu. La trobada es realitza cada any en una seu diferent i enguany els alumnes de l'Escola Valdelós de Vandellòs hi van participar entre el 6 i el 10 de juny, passant 5 dies a la localitat francesa de Port-le-Cot. La trobada va reunir més de 600 alumnes, dels quals 135 eren de Catalunya, concretament de Vandellòs, Reus i Gavà. Les previsions de la propera trobada a l'Hospitalet de l'Infant contemplen reunir fins a 700 nens i nenes del 29 de maig al 2 de juny de 2017.